persones són el centre de la nostra política i, per tant, hem de treballar protecció social, educació, hem de plantejar sanitat, hem de plantejar benestar social, perquè això és el que veritablement millora la vida de la gent. No com ara, que hem tingut uns governants que s'han dedicat a comptar els bitllets 1.000, 2.000, 3.000 dels diners que ens han furtat quan ells estaven en política per a forrar-se. I en aquest sentit, jo estic molt contenta avui començar així en el Cabanyal, que és un símbol de resistència, és un símbol de que el nostre poble segueix dempeus, de que ningú ens furtarà el somriure, encara que hagin vingut en retallades, encara que hagin vingut amb molta negror en els últims anys, així estem dempeus, el barri està dempeus i, per suposat, la societat valenciana està preparada per a aquest canvi. Thank you.